Doncs vinga, seguim aquí a Can Rull, estem ara amb el José Mí, que és un dels coordinadors del club, perquè realment sou varis coordinadors aquí. Tu et toca l'apartat de Benjamins, no? Sí. I teniu varis coordinadors, com ho repartiu això? Bueno, el director esportiu va triar 8 coordinadors més, vale? I cada coordinador tria una etapa, i aquella etapa la coordina, que són... Bueno, el futbol 7 són uns 10 equips, i a futbol 11 som 5-6 equips. Vale, i no sé si us barregeu per aquí li toca camp de gespa o camp de terra, això... Com no, va... perquè això el director esportiu porta ell. Ell fa els horaris, vale, i això ja està tot controlat. No? Això està ja tot controlat. Escolta, en el teu cas, tu tens 26 anys, i arriba un moment que decideixes parar de jugar a futbol, vas arribar fins a juvenils aquí, i dius, ostres, em vull dedicar a entrenar, a coordinar... Com va anar això? Com vas prendre aquesta decisió? Bueno, vaig començar amb un entrenador que em va portar a mi, i vaig començar a segona amb ell i vaig veure que m'agradava més jugar a futbol, o sigui, ser entrenador que jugar a futbol. Sí? I llavors vaig tirar per aquí i aquí estem. I t'agrada el fet d'entrenar? Sí, sí, sí. De moment estàs amb els petits, però no sé si la teva il·lusió de cara al futur és anar creixent com a entrenador? Sí, o sigui, ojalà. Però bueno, de moment els petits és on més còmode estic, és el que més m'agrada, amb els nens petits m'ho passo molt bé. I aprenc jo més d'ells que ells de mi. Clar, ostres, això és bo. A més, en aquest club, diguéssim, que si hi ha una joia de la corona són els Benjamins. Ho dic perquè hi ha un torneig que és dels més importants de l'estat, almenys, i fins i tot en projecció internacional, que és aquest torneig que celebreu cada any, hi ha 14 edicions de categoria Benjamí. Suposo que és especial pels nens, no? Quan sí, els nens que... pràcticament estan des d'agost pensant en el torneig, però al final, com ve el Madrid, PSG i tots aquests... Clar. Al final tots els nens, clar, al final l'Espanyol, el Barça el veuen tots els dies, però aquests equips i el camp està ple i tots els nens, doncs, com vols jugar per jugar-lo? Clar, nens d'aquí del barri, que també és important, no?, veure això com mica en mica, hi ha un ambient familiar, tu, per exemple, tens germans que havien jugat aquí, o sigui que també es crea tot aquest ambient familiar amb la gent del barri, no? Sí, jo tinc dos germans, un va entrenar i jugar aquí, i l'altre, a part de ser el meu segon, juga al Girona, però tota la vida aquí, els dos germans. I ara ha anat al Girona. També han sortit grans jugadors. Hem vist tenir unes fotografies amb Cristian Tello, amb molts jugadors, que també és una mica d'orgull de veure jugadors que han arribat a triomfar, ben passat per aquí el club, no? No, sí, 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 això va molt bé. Per tots els nens els veuen i intenten arribar on ells. I copiar-ho, clar que sí. Escolta, doncs, felicitats per la feina que feu. Tu fes extensiu a tots els coordinadors que funcioni i puguem veure el camp ple dia rere dia aquí a Can Rull.